Estava mirant per la finestra quan l'he vist sortir de Cal Geli. L'he pogut veure bé. Era un noi jove, prim, d'estatura mitjana i de pell bruna. La seva cara era més aviat ampla. Sí, així, amb uns ulls grossos i de color fosc. O potser eren blaus i no ho vaig poder veure bé. Feia ulleres. Tenia un nas prominent, d'aquests que denoten caràcter. No, era més gros que aquest. Ah, aquest, sí, aquest. Duia un bigoti molt finet. Ah, exacte, sí. I tenia la boca grossa, amb els llavis bastant prims. Què més? Tenia el clotet de l'hermosura. Ah, i recordo que també tenia una piga al pòmul esquerre. Una miqueta més avall. Ah, així mateix. Les orelles li sobresortien força i no duia arracades. Espera. Potser sí. Sí que n'havia de dur, perquè vaig veure una brillantor que per força havia de ser-ho. Tenia els cabells castanys i llisos. Més aviat llargs. No tan llargs. Així sí. Duia una jaqueta blava damunt d'una samarreta blanca, d'un blau més fosc. I també portava una motxilla negra a l'esquena. Duia uns pantalons texans, de color gris. Uns mitjons clars, arrugats al turmell i unes bambes blanques. Així, era així!